Unes 25 persones han assistit a la primera taula de debat de Crida per Cardedeu. La jornada ha servit per començar a perfilar les iniciatives entorn economia i treball que s'impulsarien des d'aquesta plataforma nascuda en l'Assemblea del Procés Constituent. Dimos unas claves explicando qué hemos de tener en cuenta para en cada momento decidir si estamos en el camino correcto, si estamos llevando a cabo políticas que van contra el sistema o simplemente son políticas que refuerzan el sistema. Després de la ponència de l'economista José Iglesias, els assistents s'han organitzat en petits grups de discussió per fer propostes concretes per a Cardedeu. La municipalització dels serveis públics i la implicació directa de la ciutadania en la gestió de la vila han estat els principals elements que han articulat les seves iniciatives. Si el resultat d'aquests debats culminarà en una candidatura unitària, és una decisió que pel moment continua oberta. Crida per Cardedeu ara mateix està en construcció, és un procés, no hi ha res definit, simplement és un punt de trobada on veurem diferents grups, diferent gent, quin nivell d'acord hi ha, i un cop finalitzat aquest procés hi haurà el debat de què hem de fer. Si creiem que s'ha de presentar una candidatura amb aquestes propostes, amb quin format, tot això està per definir. La següent jornada de treball serà a finals d'octubre i abordarà temàtiques d'emergència social, com per exemple habitatge, serveis socials, educació, sanitat o transport.